I des d'aquest dilluns, la regidora d'Empresa, Comerç i Turisme de l'Ajuntament d'Olot, Gemma Canalies, és la nova presidenta de Turisme Garrotxa. Així ho va ratificar l'assemblea de l'entitat, que va confirmar la seva proposta al càrrec feta per la Junta. I és que Canalies també és consellera comarcal de Turisme i Cultura. Gerard Xifra seguirà sent vicepresident de l'ENS. Turisme Garrotxa ha destacat en el seu comunicat, entre d'altres, que Gemma Canalies compta amb una àmplia experiència en la vessant tècnica de la promoció turística.